gegantons del Pi, l'Oriol i l'Eulàlia. Gegantons del Pi. I com ja hem tornat a Ciutat Vella, doncs des del carrer de la Princesa s'arriba la Mili i la Maria Loreta, els gegantons del carrer de la Princesa. En un altre barri antigament mariner, la Ribera. I també des de la Ribera, el rei de la màgia. I deixant el barri de la Ribera tornem al barri gòtic i des del barri gòtic ens arriba els gegants de la plaça Nova amb el gegantet Pipo.